Benvinguts i benvingudes al Gran Teatre del Liceu. Abans de començar la funció, us volem recordar les mesures preventives que cal prendre per fer del Liceu un espai segur. Feu ús de la mascareta en tot moment, també durant la funció. Feu ús del gel hidroalcohòlic distribuït pel recinte per a desinfectar-vos les mans. Seguiu les indicacions del personal de prevenció, així com la senyalització que trobareu a tot el teatre. El servei de restauració estarà disponible durant l'entreacte amb compra prèvia. Podreu adquirir els tiquets als espais habilitats a l'accés del teatre. Si us plau, limiteu els moviments durant l'entreacte. Respecteu la distància de seguretat mínima d'un metre i mig en tots els desplaçaments dins del teatre. En acabar la funció, la sortida es farà de forma esglaonada. Espereu a la vostra butaca fins que us indiquin quan i per on sortir. Des del Liceu seguim treballant per una cultura segura i habilitem mesures d'organització i prevenció a cada funció. Realitzem tasques de desinfecció a la sala abans i després de cada representació. Els nous climatitzadors garanteixen la renovació de l'aire i la ventilació de l'espai en tot moment. A causa de l'elevat volum de renovació de l'aire, pot ser que la temperatura ambient sigui una mica més elevada. L'aforament reduït i l'assignació prèvia de butaca segueix la normativa del Procicat i s'actualitzaran segons l'evolució de la situació sanitària. Per evitar el contacte amb objectes, podreu descarregar-vos el programa de mà o full de repartiment digital utilitzant el codi QR situat davant de la vostra butaca. Eviteu consultar-lo durant la funció i recordeu que els mòbils han d'estar apagats. Gràcies per la vostra confiança i gaudiu de l'espectacle.